Hola, benvinguts a Paper i Píxels. Avui toca paper i píxels. Avui vull parlar-vos d'una altra tècnica d'escriptura que diem és com una segona part d'una que ja vaig fer. Si recordeu, deixe com sempre l'enllaç baix, vaig parlar d'una tècnica que era utilitzar un vídeo musical. Vaig parlar del vídeo de Sia d'Elastic Heart i vaig dir que utilitzareu la coreografia per a crear una història a partir d'aquesta història que ja estava traçada en el vídeo. Ara el que vull fer és el sentit invers, diguem. Fa uns dies, fa un temps que ha eixit l'últim videoclip de Taylor Swift, que és la cançó New Romantics, i als fans, molt fans, resulta que hi ha hagut una decepció molt gran perquè era una de les cançons més esperades i en lloc de fer un vídeo amb una història de ficció i tota una història desenvolupada, el que han fet és una mescla de clips del concert en directe i és el típic vídeo de concert en directe. Bé, jo el que vull fer és que utilitzeu, si sou superfans de Taylor Swift, utilitzeu aquesta ràbia per crear vosaltres i agafeu aquesta cançó que ja té la lletra, que ja té una història, però que no s'ha plasmat en pantalla, i feu vosaltres la història i creeu vosaltres el videoclip, creeu aquesta microhistòria, que després podeu ampliar de relat breu a una història més llarga si voleu, creeu vosaltres la història a partir de la lletra de la cançó i feu com el director del videoclip que no s'ha arribat a fer-ho el que vosaltres esperàveu. De manera que és agafar la lletra i intentar crear una història. No cal que siga literalment el que diu la lletra. Com ja he explicat altres vegades, en el videoclip de Sia, per exemple, no s'agafa literalment la lletra, es crea una altra cosa que té a veure amb la lletra, però diguem que va a un nivell més extrapolat de la lletra literal. Podeu fer dues opcions, o agafar literalment la lletra de la cançó i crear una història que siga exactament el que es diu, o podeu crear un altre videoclip diferent. De manera que aquest és el meu suggeriment breu d'avui. Si se vos havia acudit, no se vos havia acudit, o ja heu fet alguna cosa similar en el passat, o ho poseu en pràctica i vos funciona, deixeu-m'ho com sempre en la secció de comentaris.